Soy sí el més llarg de tots, de veres que és el més llarg de tots, el que hem fet. El que passa és que és un poema que no és gens conegut, bueno, és una prosa. Bueno, anem a fer una cosa, us vaig a fer el de la Iporra i la Carxofa, que és molt curt, val? Amb això, és una història d'amor molt bonica. A veure si me'n record de cap. Diu: una Iporra es va enamorar d'una carxofa i com a prova d'amor li demanà que fera un striptease llevant-se les fulles. Ella, la carxofa, s'hi va resistir i fins i tot va suggerir que per què no el feia l'striptease, que també tenia fulles més fines, transparents, com si foren roba interior de niló. Finalment, la carxofa va accedir. Continua. Deia la Iporro cada vegada més excitat fins que no va quedar res de la carxofa i el porro hagué de plorar amargament la pèrdua del seu amor.